El desenvolupament i la innovació en les tecnologies aplicades al sector agrari avança en pas ferm. Ho hem pogut comprovar a través del projecte Agrimax, que agrupa diverses pimes, clústers, cooperatives i grans empreses, com l'empresa Iris, que ha fet una important inversió en aquest projecte. D'entre les catalanes hi podem trobar la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, l'empresa Indulleida i l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries. Aquest projecte innovador, basat en la biorefineria per a la valorització alimentària, ha rebut la màxima qualificació per part de la Unió Europea en el projecte Horizon 2020 i una subvenció de més de 12 milions d'euros, fet que significa un 80% del seu pressupost. És essencial aquesta aposta europea per la incorporació de la innovació i la recerca en l'agricultura. A banda, també ens hem reunit amb la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya per tractar l'aplicació de la PAC, les problemàtiques del sector, el programa de desenvolupament rural, la crisi del sector lacti. Estem i estarem al seu costat per defensar el sector, per millorar les polítiques i fer de pont amb les institucions europees.